què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell, on explicarem tota l'actualitat del bàsquet Manresa. Parlarem del partit passat que vam veure al Martín Carpena. També parlarem del partit d'avui al camp de l'Obradoiro i analitzarem una mica la renovació de Dani Pérez, que ja ha firmat un nou contracte i seguirà amb la samarreta de l'equip del Bages. Així que anem a començar. Som-hi! Doncs comencem amb el partit que vam veure el Nou Congost la passada setmana, l'últim cap de setmana, on el Manresa va perdre, però va ser un partit molt disputat, perquè recordem que els dos primers quarts els va dominar el Baxi Manresa, en aquest cas, però el Unicaja va saber reaccionar i es va emportar el partit on va dominar sobretot l'últim quart. El tercer quart també va treballar, però Manresa encara estava per davant al final d'aquest, però el Unicaja no es va rendir. En un partit on els dos primers quarts no tenia gaire encert, també deguda a la defensa forta de l'equip del Bages, on jugadors com Travante, Brandon Taylor i companyia feien molt difícil que Unicaja pogués encertar, però el que hem de tenir clar és que estàvem jugant contra un equip ara mateix primer classificat de la Lliga, en la Final Four de la Champions, vull dir, un equip molt complet que per mi és dels millors equips d'aquesta temporada, i el Manresa va competir al partit de tu a tu i realment va ser una llàstima perquè en els últims quarts els van començar a entrar triples, van fer una mica una massacre, per dir-ho així, que els hi entraven tots, però clar, hem de tenir en compte això, que és un equip que no només té un jugador que pugui enxufar, és que qualsevol jugador et pot canviar el partit en qualsevol moment. Per tant, jo crec que el Manresa va fer un bon partit. Crec que com va dir Pedro, sí que sempre hi ha coses a millorar, però crec que va ser de molt mèrit poder competir contra un equip com és el Unicaja. Per tant, és una llàstima perdre el partit, sobretot a casa, però ara encara queden partits per jugar. Comencem per el partit d'avui contra Obradoiro i s'ha d'aconseguir la victòria. A partir d'aquí veurem què passa. Del partit, coses a més analitzar. Jo crec que jugadors com Travante, Robinson van estar molt bé, vull dir, van treballar, van ser jugadors bastant claus, sobretot Travante, que crec que va ser dels màxims anotadors, i per part d'Unicaja, tot i no tenir el seu jugador referència, com era el Tchaikovsky, van haver altres jugadors que van fer un pas endavant, Cameron Taylor, Perry, vull dir, jugadors d'aquest nivell que van fer que l'equip doncs pogués anar cap a la victòria. Ivonne Navarro també en va tenir part de culpa del resultat, perquè és un jugador que cada cop està agafant més l'experiència a la Lliga. Va començar aquí amb nosaltres a l'ACB, però la seva trajectòria va augmentant i està fent una feina molt bona al club malagueny. I res més, anem a veure el proper cap de setmana, com he dit, i a partir d'aquí toca anar a per la victòria.
del partit d'Obradoiro. Serà un partit complicat a Fontes d'Ossar, un partit on crec que queden 300 i pico entrades en un pavelló que cap més de 6.500 persones, així que estarà a rebentar. Hi haurà un ambient extraordinari, com sempre en aquell pavelló. Per tant, al Manresa li costarà, tot i que sigui un rival que estigui en posicions de descens. Obradoiro sempre és un rival perillós, com va dir Pedro en roda de premsa. Pocs cops s'han guanyat allà a Obradoiro, per tant Moncho Fernández ens té la mida presa i crec que costarà. A partir d'aquí, jugadors que ens puguin fer mal. Jo crec que Pustovoy, principal referència de l'equip en el lloc de 5. Per mi el millor jugador de l'equip, que és Thomas Scrap, que és un jugador que pot fer de 3, de 4, amb molta anotació, i crec això que és un jugador que tira bé, defensa molt bé. Després també hi ha les dues noves incorporacions, que són Strelnieks en el lloc de base i Jan Stima, que són jugadors d'Eurolliga, que són jugadors amb molta experiència i tot i que els resultats no acaben d'acompanyar, es va notar una certa millora amb aquest Obradoiro també gràcies a ells. I un jugador que és un microones, que no saps quan estarà llest o quan no, que és Jordan Howard, que pot ser que t'ho enxufi tot, com pot ser que no en fiqui cap. Veurem avui, esperem que estigui amb la versió fluixa i no doni un gran resultat cap a Obradoiro. I per part del Manresa, veurem qui serà el descartat. Jo crec que seguirem la dinàmica d'aquests últims partits, que serà Guillem Jou, per tema que encara no està potser del tot recuperat, però bueno, veurem, potser tenim alguna sorpresa i és algun jugador que potser no ha acabat d'entrenar bé o no ha estat bé, així que res, veurem a veure aquesta tarda quin resultat fem a Galícia i esperem que sigui una victòria. I ja per últim, anem a parlar una mica de la notícia d'aquesta setmana, que ha sigut la renovació del nostre timó d'equip, Dani Pérez, així que és una notícia molt bona pel Manresa, perquè renovar un jugador com Dani Pérez, a part que ell pot tenir la vida molt feta aquí a Manresa, per la dona, els fills i això, però sempre és un luxe poder comptar amb ell aquí, que no marxi cap a altre lloc. I la veritat que renova fins 2026, per tant seran 2 anys més, i això és una aposta clara ja per ser un jugador quasi Made in Manresa, per dir-ho així. Un jugador que ja farà 7 anys que està aquí al club, fa els 2 anys que té de contracte, i clar, candidat a fer història. Ja és màxim assistenciador, veurem també com va aquestes temporades, però té pinta de trencar més rècords i ser un jugador molt important a la història del bàsquet Manresa. Així que la plantilla ara mateix, en quant a renovacions, queda com Dani Pérez, Guillem Jou, Musa Sagnia i Marcis Steinbergs. És a dir, tenim 4 jugadors ara mateix ja per de cara a la temporada que ve. Contem també que Pedro Martínez amb Carles Joder va fer les declaracions que té encara contracte, per tant Pedro Martínez tindria contracte. La qüestió serà, esperem que s'acabi quedant, que no tingui, com va dir, cap oferta i ell està convençut de tenir aquest projecte de continuïtat. I jo crec que ara el que toca ja és començar a buscar més renovacions d'aquest equip. Hi han de molt complicades que si es fan es faran més endavant, però jo crec que hi ha certs jugadors que es podrien ja començar, com podria ser el cas de
de Dani Garcia. Jo crec que també Trevante Williams, tot i que té un 1+1, jo crec, no sé si és per part del jugador o per part del club, també tindria de ser una opció a renovar pel rendiment defensiu i sobretot que ara també t'està portant en atac. I jo crec que també una renovació que ja es podria potser abordar una mica seria la de Juanpi Baulet, que és un jugador ja manresà, per dir-ho així, un argentí manresà, que és un jugador que sempre es deixa la pell per l'equip i tant et pot fer de 3 com de 4. Per tant, a veure què tal va aquestes properes setmanes, mesos, i ojalà doncs que tinguem un projecte continuista de gran part de l'equip. Ja sé que jugadors són molt complicats de renovar, però bueno, veurem. Ojalà que es quedi la gran part possible, perquè això voldrà dir que l'any que ve seguirem disfrutant una mica més de gran part d'aquest equip que ens està fent embogir una mica durant aquesta temporada. I res més. Espero que el programa us hagi agradat i ens veiem a la propera. Ojalà tinguem sort a Fontes de Sar i aconseguim la victòria. A partir d'aquí, res més. Vagi bé i força resa. Adeu.